Agricultor, en Agrosaforte asesoramos sobre los tratamientos más adecuados, plagas, abonos ecológicos, todo tipo de sustratos. Disponemos de pastillas enraizantes para plantones y hortícolas. Consulta sobre tratamientos para plagas, los mejores abonos ecológicos. Somos distribuidores exclusivos de Rocinante, tu escudo contra los ácaros, que potencia la actividad biológica, reduce el riesgo potencial para manipuladores y aplicadores y sin problemas de manchado de frutos. Y de Gesta, la mejor solución para luchar contra las malas hierbas de difícil control y el desembarado, lista para su uso, desecación de varetas. Tenemos todo tipo de herramientas para el campo. También tenemos plantones de naranjos, frutales, plantas hortícolas, plantas tropicales, aguacates, previa reserva. Agrosafor, calle Palmera, polígono industrial de Miramar, teléfono 96 280 2087. Agrosafor, la solución a tus tierras y tus cosechas sanas. Agrosafor patrocina el magazín diario de Telesafor. Hola, molt bona vesprada. 6 de novembre, diumenge, tots els treballadors i treballadores de les empreses de la nostra comarca tenen una cita a on? Cursa Empreses, tercera edició, que ens arriba de la mà del Club d'Atletisme Teica Safor. Ja està tot preparat, les inscripcions en marxa, de ben segur, esperem que ja siguin moltes empreses que han fet que tota la seva plantilla al complet estigui inscrita per a participar en esta festa del teixit empresarial de la nostra comarca. Dediquem el programa d'avui a aquesta tercera edició de la cursa de les empreses de la nostra comarca i prenguem una nota. En la segona part anem a parlar amb alguns exemples d'aquesta participació d'algunes empreses, una que ja té experiència en la cursa i alguna que per primera vegada participarà en guai. Però anem a donar-li primer tota la informació, les dades al respecte, i ho fem amb les persones que ja m'acompanyen. Estem parlant de la implicació de les empreses i, per suposat, se suma a aquesta xerradeta el president de la Federació d'Associacions Empresarials de la Comarca, el president de la Patronal Empresarial de la Safor Baidina, Juan Pablo Tur. Juan Pablo, molt bona vesprada. Molt bona vesprada, Dani. Bueno, ja calfant el cos per a participar, suposo, no? Juan Pablo, per supost, per supost. No, no faltaràs. En representació, com a màxim representant president del Club d'Atletisme Teica Safor, Vicent Bosca. Vicent, molt bona vesprada. Hola, bona vesprada, Dani. I com a gestora del club, organitzador d'esta tercera cursa de les empreses, Lídia Balada. Lídia, molt bona vesprada. Bona vesprada. Bueno, 6 de novembre és la cita, tercera edició. Podríem fer per part del club un primer balanç d'aquestes tres edicions? Ha sigut una evolució creixent, va augmentant el nombre de participants, una valoració positiva? Sí, correcte. Nosaltres en el 2019, quan es començarem la primera cursa, creiem que era una carrera que seria molt important a nivell participatiu i tot, però volíem creiem que seria un any de transició i tal. La sorpresa va ser molt gran perquè l'acceptació va ser molt bona. En el 2020 no se va poder celebrar i en el 2021, a les 5:30 del matí, esta senyoreta i jo estàvem desperts perquè diluviava i no sabíem si s'ajornaria, no es faria. Total, que a les 9:30 van decidir fer-la, i la nostra sorpresa va ser de que la gent va participar en massa. Sí. És a dir, que les empreses tenien moltíssima falta d'aquest tipus de curses. Mm. Per què? Pues perquè això és un comboi, això és una carrera, una cursa competitiva, no competitiva, però al final és un comboi entre les empreses del qual participa des del CEO a l'empleat més inferior que pugui haver, més inferior em referís que ha escalat, no a... Ah. I entonces, clar, és un comboi molt gran, després l'anar-te a almorzar i tal. Total, que estem contentíssims i esperem que enguany siga ja
No dic el definitiu, perquè nosaltres que organitzem curses des de fa molts anys, la carrera definitiva, l'escaló definitiu no existeix. Sempre hi ha algo més de cara a l'any que ve, que siga algo més. I bé, estem contents i il·lusionats en aquesta cosa. Ara preguntarem a Juan Pablo si com a president de la patronal del teixit empresarial de la comarca es fa algun tipus de bando general per a totes les empreses per dir, escolteu, no falleu. Però abans, la informació bàsica, inscripcions en aquest període, al final del programa ho recordarem, però quin és el procés? Bueno, pues sobretot la cursa és el dia 6 de novembre a les 9:30 del matí, amb eixida i meta a la plaça de l'Exèrcit Espanyol, a la plaça del Jardinet, amb una distància d'uns 6,5 quilòmetres, es pot fer corrents o caminant. Hi ha una primera volta una miqueta més curteta d'un quilòmetre i poc i una altra una miqueta més llarga, ja que arriba la passarel·la, el passeig i ja torna per davant de l'edifici, evidentment, de Foment, per estar ahí amb els empresaris, per supost. I bueno, res, en acabar, entrega de trofeus i per supost tot el món a esmorzar, que jo crec que n'hi ha molts que s'apunten més que res per això, per a tindre aquesta excusa. I bueno, esta nit pujarà el preu de les inscripcions, fins avui estan a 8 euros, tant la inscripció individual com si és per equips, 8 euros per persona. Per persona. I la participació, com sempre, es pot participar de manera individual, open, en professionals, persones autònomes, o si no, en equips de 2, de 3 i de 4, mixtes, femenins o masculins. Cada empresa pot tindre multitud d'equips, però bueno, al final, exacte. Encara que n'hi hagi molts de treballadors o treballadores, al final es fan equipets, perquè el temps que puntua, evidentment, és el de l'última persona d'aquest equip que passa per meta. El que intentem és que... I tenen que acabar... Quina responsabilitat per la persona que diga jo no, perquè si avui retrase a tot el meu equip, però jo m'apunto de forma individual, però no afectar de forma negativa a ningú. Clar, està bé pensar això, aquestes diferents opcions, fórmules, perquè s'adapta a la realitat de qualsevol empresa que pugui haver en aquest grup de treballadors i treballadores. Des de FAES, suposo que es fa una crida, perquè és important que les empreses estiguin, sí, treballar, complir amb la responsabilitat laboral, però estar un poc implicats en aquest tipus d'iniciatives, no? Així és, Dani. De fet, en aquesta cursa d'empreses, com bé hem comentat, està sent un èxit. 2022, crec que serà penso que serà el millor any, i sobretot aquesta implicació, no? Aquest treball en equip que hi ha que fer, ja no per guanyar la carrera, sinó per acabar-la. L'any passat pues, vam veure a tot l'equip de Telesafor, a tu, Dani, en la samarreta i tot. Ho vas fer jo caminant bé. Tranquil·lament. Bueno, però se va fer, no? I jo crec que això és la implicació, no? Un treball en equip i esforç conjunt, perquè hi ha gent que corre molt, i sobretot en les empreses, sí que és cert que les plantilles cada vegada corren més, però jo crec que lo xulo és això, fer-ho per equips i apoyar la persona que menys corre o que menys capacitat té. I a més, cada vegada és més important ese perfil de l'empresa de compromesa en qüestions solidàries, de compromesa amb actituds saludables, que l'empresa cada vegada té més en compte, inclús amb departaments específics per a aquests motius, té més en compte, cuida més a la seva plantilla, no? Clar, és precís. De fet, l'any passat en la presentació de la cursa, des de fa ja ho vam comentar, no? Empresa sana, incorpore sano. Sí. Correcte, al final, l'esport el que ens fa és, per supost, generar endorfines, aquesta energia que ens fa, i sobretot especialment la ment, que al final, quan està saturada, pues, no funciona, la persona la bloqueja. No? Mm. I també és quan estàs corregent, per exemple, o estàs en Bikifus, no? Que eren no sé quanta gent eren. Sí. 100, o, bueno, quasi 200. Quasi 200, no? I ves a Rafa Juan i les altres persones corregent. I dius, si és que al final, si jo puc córrer més que ells, o sea, jo corre, no? És un moment en què la escala, o tant horitzontal com vertical, correcte. Desapareix. Sí, no? Sí, senyor, és algo molt positiu. I estàvem parlant de la plaça del Jardinet, que s'ha de ser el punt neuràlgic, no? La zona zero de la cursa de les empreses. És aquest ambient que es crea, no? Que ja s'encarregueu el que és el fil musical, el speaker que diem, o la speaker, és crear ese ambient ahí per animar a la gent, no? Totalment, sí.
Finalment serà un speaker ben conegut a Gandia, que es diu Marc Oliva. Marc Oliva, vos sona d'algo, vos sona d'algo en esta casa. Sí, jo crec que el convoi que fa ell també, el conèixer a totes les persones que van passant per l'eixida, va molt bé que et pugui animar, i bueno, és que és això, és eixe disfrute d'estar en els companys, de, pues, si pots anar corrents, vas corrents, si pots anar caminant, segur que hi ha algun trosset que fas corrents, seguríssim, sí. Seguríssim, i després, bueno, també aprofitaré, com diem, esmorzar, passar el dia junts, el diumenge diferent, que per lo que tenim previst, n'hi haurà moltíssima gent després per esmorzar, sí. Els bars del barri estan a tope, i a banda, este any, per a poder reforçarem donar una miqueta un més, sí. Exacte, per a reforçar una miqueta a l'hostaleria de la zona, algunes de les falles del barri també faran esmorzars, ha de reservar-se primer, i bueno, pues, per a poder donar servei a totes les persones que vinguin és quan més activitats facis a la plaça, millor. Claro. N'hi ha que dinamitzar un poc el barri, i una de les maneres és això, per suport. Bueno, això vol dir que el dia 7 de novembre, dia 6 de novembre és diumenge, el dia 7 de novembre en Ràdio Gandia ser treballem, això vol dir que el programa esportiu perilla perquè pot arribar un poc afònic el nostre company Marc Oliva, perquè ell quan es posa. Sí. Li tira amb ganes. Pensava que anaves a dir-ho per el recorregut i no. Cansareu molt. No, per allò de l'espique, no. Perquè ell li tira ganes, sí, i després sí. Li passa el que li passa. Aniré fent-li ja un poc de mal en Gima perquè vaig a curant-se. Sí. I 4 i 5 de els dies previs també, 4 i 5 d'aquest cap de setmana, Fira Mercat Gandia, dedicada a la cursa de les empreses. Clar, correcte. Sí, no? Farem el repartiment de dorsals allí, dins de Fira Mercat, i a banda del repartiment de dorsals, bueno, pues hi haurà una xicoteta fira d'empreses. La majoria seran d'empreses que donen servei a altres empreses. Tenim empresa de neteja, tenim empresa de telecomunicacions, empreses de màrqueting, empreses de merchandising, o sigui que al final intentem que esta cursa de les empreses no sigui sols la cursa del diumenge. No, exacte, no en busca la vessant esportiva en quant a empreses allà en la fira. Exacte, en el tema de serveis. Clar, així és. Juan Pablo, és un més, estem parlant de Fira Mercat Gandia, aquest aparador dels diferents sectors de la nostra activitat econòmica, el teixit empresarial, i és fantàstic, no, aprofitar aquest aparador per a mostrar part del teixit empresarial. Sí, aprofitar-lo i donar-li visibilitat per a nosaltres, sí. Que hi ha una fira, a més, que siga totalment diversa, no? Que no només siguin empreses del sector esportiu, que per supost que estan i estem molt agraïts, però també aquesta amalgama que hi ha i aquesta diversitat en tot el teixit industrial empresarial de la nostra comarca. Bueno, Turmetal participarà com a empresa? Por supuesto. De fet, l'any passat va ser un repte per a nosaltres, perquè la nostra empresa, pues, n'hi ha gent de totes les edats, però sobretot és una edat prou avançada. I van fer un equip, crec que va ser hasta 8 persones, o sigui, jo no m'ho crea. El que passa és que no ho van fer bé, perquè és que corrien més, em van anar i no mos van esperar les demés, i serà possible això? Companyerisme, per favor. Van tindre que llevar alguna hora extra i tal, però bueno, no passa res. Però sí, va estar molt bé. Hi ha que rebaixar el nivell perquè es quedi una cosa ja sopesada, no? Bueno, el motiu és, la raó de ser és juntar-se. La veritat és juntar-se. No, lo que, a col·lació de lo que està dient Juan Pablo, és que és juntar-se, fer convoi i tot, però cuidado. La gent creu que això és una cursa de convoi i tal, però n'hi ha molt de pique entre els mateixos equips de l'empresa, que si no jo correré en este, jo correré en l'altre, no, tenim que fer estos tres equips perquè tal empresa té a estos tres, sí, i n'hi ha molta pique i molta competitivitat, eh? No és només la samarreta, perquè sempre estem en la samarreta, en el disseny i tal, perquè ja ho van dir en la presentació, que la samarreta, que tal, però cuidado, que molts volen guanyar, n'hi ha que anar en compte en això. Confirmes el que està dient, Juan Pablo? Totalment d'acord, de fet l'any passat crec que va guanyar el fill d'Héctor Pardo de Netegas, sí, no? Correcte, sí. I es ves córrer i dius, claro, entonces, guanyar una cursa d'estes en les quals... L'any passat va guanyar Vicente Bellam? Sí, però vamos, que sempre... Vale, el de la farmàcia. No ho veus, sempre n'hi ha un pique ahí en un entregó. Un pique sano, podríem dir-ho, no? Que sempre està bé això per ambientar i donar ànims al tema. Ja per últim, per acabar aquesta xerrada, jo sé si imaginàveu, quan va començar la primera edició, 2019, si imaginàveu que això anava a tindre resultat
Sí, totalment. Anàveu sobre totalment, segur. Totalment. A més, jo a vegades sóc un poc més de tard, ella és un poc més avançada, però el que va portar la idea de la cursa esta, que és Vicent Caudeli, l'informàtic nostre i directiu, ell va dir que això seria, en 3 o 4 anys, seria un èxit rotundo. Ah. I ho tenia claríssim. Jo li vaig dir, que no, que així no n'hi ha res en la Safor, pegarem el col perquè és una cosa molt innovadora. I la veritat és que allà on vas, ens diuen, la cursa de les empreses i tal, no sé quantos. Jo crec que s'està creant un ambient molt bo. Sí. I de fet, creguem que és un èxit ja, però que, vamos, que ho esperàvem, ho esperàvem. Pues anem a posar el punt i seguit. Volies dir, Té un llarg recorregut encara, perquè sí que és veritat, sí, clar, que ens agradaria arribar a moltes més empreses i, com dia abans, pues, tan grans com menudes, perquè al final totes tenen cabuda, que és important també que una empresa menuda vingui i es senti aquest dia protagonista. Pensem que té molt, molt de recorregut, ja no sols en les empreses de Gandia, en tota la comarca, que ens coneguen, sí. I això, passar-se-ho bé i pensar que és per a disfrutar. Ah, ara anem preparant aquesta càmera perquè vull que els treballadors i treballadores de les diferents empreses vinguin com el president de la patronal, diu, escolteu, no falleu, que llança el missatge, fas una crida, però tu no te'n vagis perquè ara anem a fer, van a sumar-se a aquest programa dos dones que formen part, representen a dos empreses, una ja veterana i l'altra que s'estrena en esta cursa, en esta tercera edició. Així és que, però anem a acabar, president de la patronal, que faça una crida a dir que no falleu. Home, per supost, des de FAES vos convidem a participar en la cursa i sobretot a divertir-se. Jo crec que és un esdeveniment de comboi, de ganes i d'esport, que al final l'esport sempre ens va bé. Mm. Vicent, ens veiem allí, el 6 de novembre, no? Exacte, no pot faltar. I ara ja, per el que has dit, Juan Pablo i jo ja sabrem. Ara tu estaràs en les dues dones, en Lídia i Juan Pablo i jo, molt bé. Vos esperem a tots el dia 6 de novembre a les 9:30 en la plaça Jardinet. Perfecte. Vicent, gràcies. Juan Pablo, moltíssimes gràcies. Moltes gràcies. Lídia, no te'n vagis, posem el punt i seguim parlant d'esta tercera edició de la cursa de les empreses. Seguim parlant de la cursa de les empreses. Se recorden, este pròxim 6 de novembre, treballadors, treballadores, les plantilles de les empreses de la nostra comarca i s'iran al carrer per a participar en este comboi de la cursa de les empreses. Anem a veure ara, a completar este programa dedicat a esta cita deportiva, esportiva també de passar-ho bé, no?, entre companys, amb la vessant més empresarial. Dos exemples tenim així d'empreses que estaran ahí en primera fila, disfrutant, participant en esta cursa de les empreses. En representació de Destileries Ferri està Maria Ferri. Maria, molt bona vesprada. Buenas tardes. En representació de Vicky Foods, Marta Bertomeu. Marta, molt bona vesprada. Bona vesprada. Bueno, i continuem amb nosaltres, Lídia Balada, que és la gestora del culatisme Safor Teica. Lídia, anem a conèixer un poc aquests representants de la participació empresarial. Jo no sé, Maria, Marta, és la primera vegada que participa Destileries Ferri Vicky Foods en la cursa? Destileries, sí, la primera vez, sí. Primera teníamos experiencia. La primera experiencia, sí. Teníamos el gusanillo ese de ver los equipos. Hemos visto que hay muy buen rollo entre las empresas, entonces pues queríamos también aportar nuestro granito de arena. Y ganas de que llegue, supongo, ese 6 de noviembre. Por supuestísimo, sí. Y en el caso de Vicky Foods, Marta, ¿cree que...? Nosotros es la tercera vuelta que anem a participar. O sea, si continúa, eso vol dir que la experiencia está positiva, ¿no? Molt positiva. Sempre guanyem el premi a l'empresa amb més escrits. I per això per nosaltres és un orgull i sempre tenim molt de comboi a l'hora de tornar a la cursa de les empreses i per a Vicky Foods és un acte molt especial. Jo suposo, Lídia, el veure que va sumant-se, com en aquest cas de Destileries Ferri, que s'afegís, que va augmentant-se la quantitat d'empreses, perquè aquest és l'objectiu, no?, de que vagin convoyant-se més, animant-se i anar augmentant aquesta participació. Sí, clar. A veure, al final sempre ho diem, que és una cursa per a les empreses de tota la comarca, grans, menudes, que vinguin tots, que n'hi ha cabuda per a
tots i que al final els que són molt grans, com per exemple Vicky Foods, disfruten des del primer moment, guanyen els premis. N'hi ha molts d'altres premis també que poden guanyar a altres empreses més xicotetes, sí. I al final és important que vinguin, que ens coneguen, que tinguin ganes de participar, que tinguin eixa data dins del calendari i sobretot també com Vicky Foods en este cas, que cada any siguin una miqueta més respecte de l'any anterior. Que tu vas dir que hi ha més premis perquè, clar, superar la quantitat de treballadors i treballadores de Vicky Foods està complicat, no? La veritat és que s'ocorren molt, eh? Sí que hi ha altres empreses a la comarca que podrien fer-li una miqueta de sombra, sí, no? Sí, però bueno. Està ahí. Però la qüestió és participar. I com es gestiona, per exemple, en el cas de Vicky Foods, vostre, Marta, suposo que la gent ja té la data i serà més fàcil organitzar-ho. Es fan reunions o en el dia a dia es parla? Sí, nosaltres tenim un grup d'organització saludable allí dins l'empresa, som un grup d'unes 10 persones i tenim com a objectiu fomentar l'exercici físic, el benestar de la plantilla. Entonces, una de les dates en el que intentem que participin la gran quantitat de persones de Vicky Foods és esta cita. Entonces, com es pot caminar i es pot fer equips i es pot córrer, sí. Cap cabuda tot el món, cap tot el món. Així és. I entonces nosaltres comencem en la comunitat comunicant internament la data, la camiseta, el venga animeu-se, l'any passat van ser tants, este any anem a superar-nos, i se fa un comboi alrededor de l'event molt, molt bo. I cada any som més, i per a nosaltres és un orgull. Ah, i suposa que diferents edats, no? Participaran, sí, estan representant totes les edats. Totalment, sí, sí, sí. Cada volta són més i se fan grupets entre ells, no sé, és molt divertit, ho passem molt bé. Maria, cas de Dicerías Ferri, heu tingut vosaltres que estirar un poc als treballadors o ha sigut ells també que d'alguna manera ho demanaven? A ver, un poquito todo, ¿no? Se junta así un poquito el que tú los motivas y ellos también, pues va... Es que hace mucho tiempo y como se puede caminar, que claro. No solamente es correr, entonces pues por ahí va un poco pues caminamos, corremos, va un poquito, tal, así es un poco así es, una combinación. Claro, allò de la competitivitat no existeix així, Lídia, pràcticament, parlant en general. Bueno, bueno. O no. Que no t'escolten moltes empreses de la comarca perquè, vamos, estan ja... La veritat és que hi ha molta competitivitat. N'hi ha premis per al primer, segon i tercer de totes les categories, tant individual com open i equips de dos, de tres i de quatre, mixtes, femenins i masculins. I la veritat és que sí, hi ha... Per a aquests trofeus hi ha moltíssima competitivitat. Després la resta sí que és veritat que és més el comboi, el tindre una molt bona excusa per a esmorzar i aprofitar el diumenge també, i també molta competitivitat en el premi a la samarreta més original. Ah, sí? També? Que és la diversió. Sí, sí, sí. Esteu preparant-vos... Estamos en ello, estamos preparándola. ¿Podríem donar alguna pista? No, de momento no. Yo no quiero... Pero yo sí que he mirado del año pasado, me gustó mucho la del Departamento de Salud Mental, me gustó muchísimo, y la verdad, creo que fue la que ganó, ¿no?, de todas las... El primer año, en la primera edición, ganó el Hospital de Gandía, y el año pasado ganó la empresa Alejo. O sea, que sí, sí. La de Alejo era con unos corazones, sí. También muy chula, muy llamativa. La competencia entonces... es fuerte en este sentido. Sí, bueno. Sí, yo quiero ganar algo, no sé, pero y aparte del diseño de la samarreta, yo no sé, ¿organizeu entrenaments o eso cadascú se busca per la seua... A ver, nosotros somos una empresa pequeñita, entonces sí que hay gente que sale en grupito. Compáis que queden fuera de la faena. Sí, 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 sí. Estem parlant de Destilerías Ferri, Vicky Foods, esa participació en la cursa de les empreses. Clar, la tercera edició, si estic repetint-ho, cada vegada és un plaer, no?, veure les empreses en aquesta relació cada vegada més directa en l'entorn, en causes solidàries, en causes esportives, com pugui ser aquesta. És a dir, que ja les empreses com les vostres ja no és un espai on entrar a una hora, eixir a una hora, no tornes a estar en connexió amb els teus companys, companyes, fins que no tornes a entrar en l'horari de feina, ja va més enllà, no? Sí, hay compañeros que son amigos, que ya son, te diría que familia. ¿Sabes? Ahí se crea un vínculo y pues te animas. Hay días que estás cansado y dices, no me apetece salir hoy a correr, o hoy me toca entrenar, me toca hacer series y no me apetece. Y entonces pues siempre hay alguien que dice, va, te acompaño.
va, va, que hoy, ay, es que hace calor, o es que, uf, es que está el tiempo así, que llueve, o que... Y entonces, pues, se crea un vínculo... Mm, especial. Sí. Tú has comentat abans, Marta, organització saludable, que està instaurat. Sí, ja, és un grup de treball. Està molt assumit. Sí. Ahí fem diverses activitats, per exemple, organitzem caminates també, entonces ahí pues, anem a passar un diumenge junts, o tenim servicis de nutricionista, servicis de fisioterapeuta, busquem activitats que puguen ajudar al benestar de la plantilla, fomentar el deport, ens apuntem a carreres, en el cas de la cosa de les empreses regalem el que és la inscripció i la samarreta, i així és una manera de potenciar que més gent s'apunte i disfrute de... del deport i dels companys, de la família, com ha dit. Exacte. Sí, fer-ho fàcil. Bueno, estem parlant en representació de les empreses, però també Maria, Marta, totes unes esportistes. Claro. Tu triatleta. Sí. O sea que saps molt bé a què t'enfrontes en la cursa de les empreses. Sí, sí, sí. I ara m'estic preparant un maratón. Maratón de València, el 4 de diciembre. El 4 de diciembre, sí. O sea que la práctica esportiva tú ya portes en el tu Yo cos, soy ¿no? la última de la empresa realmente que me he incorporado a este tema del deporte, pero sí, te pica el gusanillo de querer más. Después de hacer el primer triatlón dije, no haré más. Y luego dices... Voy a hacer el cuerpo te pide, sí. Más. Y tú también, Marta, estás preparante la Marató de València. La Marató, sí. O sea, que també tens en la tua rutina, en la tua vida, tens incorporada la pràctica esportiva. Sí, sí. El córrer. En este cas, el que més faig és córrer. Però m'agrada la bici també, però el córrer és el que més m'agrada. I sempre he fet algunes carreretes, però este any pues, vaig dir, va, m'anime. I em vaig apuntar al club de Teica, estic supercontenta en tot el que és l'entrenament, com ens traten, el comboi dels companys també. I anem a per ell, a veure si ho aconseguim. Fontes part del club de Safor Teica i no t'arrepentixes. Per res. Jo estic en el de Benirredrà, però bueno, no passa nada. Somos amigos. La qüestió és, de hecho, hay carreras, hay cursos populares que nos animamos. Esa rivalidad no existe. Así es. No hay competitividad de... No. Bueno, este próximo 6 de noviembre algo habrá. Sí, en esa carrera sí, habrá un poquito de pique, pero... No sabeu, desde Lidia Ferri, no se habla samarreta de Vicky Foods y Vicky Foods no se habla samarreta de... Es un secreto. Y si hay dedutes el 6 de noviembre. Exacto. Anem a anar tancant ja esta xerreta, Lidia, anem a recordar las citas del 6 de noviembre, pero ¿cómo están al día de hoy el tema de las inscripciones? ¿Encara es poden apuntar a través de...? Anem a recordar-ho. Bueno, pues fins avui, dia 27, el preu és 8 euros la inscripció, tant individual com per equips és 8 euros per persona. Estaran obertes fins el dimecres de la setmana que ve, el dimecres dia 2, i bueno, com sempre diem, esperem que ja estiguin tots inscrits, que és el que toca, però sempre ahir a última hora. En la nostra web, www.cursadelesempresesdelasafor.com, en els nostres perfils de xarxes socials, en Facebook, Instagram i en Twitter també, tota la informació, i bueno, recomanar a tot el món que no hagi participat, que participi, que se ho passarà molt bé, ja ho hem vist, i que s'animen, que vinguin i que tenen l'excusa perfecta per a passar el diumenge amb els companys i amb les companyes, amb els treballadors i treballadores i els jefes i les jefes. També. Tots, tota la plantilla, tota la jerarquia empresarial, allà hi estaran. Pues perfecte, Maria, Marta, gràcies per vindre, per representar el teixit empresarial en aquesta participació. Tercera vegada, Vicky Foods, primera vegada de Silas Ferri. N'hi haurà més després de la primera vegada, segur que això ja enganxa. Sí, sí. Moltes gràcies, Lídia, un plaer. Segur que és un èxit, com sempre, esta tercera edició de la cursa de les empreses i totes les empreses de la comarca allí, a córrer. A córrer o a caminar. El que siga. Segur que sí. Gràcies. Gràcies. Posem ja el punt final a este programa dedicat a la cursa de les empreses, tercera edició. Cada vegada va augmentant el nombre d'empreses que participen en esta iniciativa que ens arriba de la mà del Club d'Atletisme Safor Teica i dona gust veure aquesta implicació en la pràctica esportiva del nostre teixit empresarial. Gràcies per estar ahí, per acompanyar-nos i no res més. Fins al pròxim programa.
agricultor. En Agrosafor te asesoramos sobre los tratamientos más adecuados, plagas, abonos ecológicos, todo tipo de sustratos. Disponemos de pastillas enraizantes para plantones y hortícolas. Consulta sobre tratamientos para plagas, los mejores abonos ecológicos. Somos distribuidores exclusivos de Rocinante, tu escudo contra los ácaros, que potencia la actividad biológica, reduce el riesgo potencial para manipuladores y aplicadores y sin problemas de manchado de frutos. Y de Gesta, la mejor solución para luchar contra las malas hierbas de difícil control y el desembarado, lista para su uso, desecación de varetas. Tenemos todo tipo de herramientas para el campo. También tenemos plantones de naranjos, frutales, plantas hortícolas, plantas tropicales, aguacates, previa reserva. Agrosafor, calle Palmera, polígono industrial de Miramar, teléfono 96 280 2087. Agrosafor, la solución a tus tierras y tus cosechas sanas. Agrosafor ha patrocinado el Magazine Diario de Telesafor.